L'economia circular no és una opció, l'economia circular és una absoluta necessitat davant de la crisi climàtica ambiental a la que ens estem enfrontant. No? Dins de l'economia circular, sens dubte, una eina fonamental per a la indústria és la simbiosi industrial. Des d'IBASE, l'Institut Valencià de Competitivitat Empresarial, amb les cambres de comerç, amb els instituts tecnològics i amb les organitzacions empresarials, estem posant en marxa un observatori de simbiosi industrial. Això vol dir que posarem en contacte a les diferents empreses de la branca industrial de la Comunitat Valenciana perquè es coneguen i perquè els elements, allò que s'anomena les externalitats negatives d'un procés industrial, puguen servir com a matèria primera per a un altre procés. És a dir, reaprofitar, reutilitzar, però sobretot posar en contacte i treballar, crear el que se diu una simbiosi. La simbiosi industrial és fonamental, és una eina que està a l'abast de les nostres empreses, del nostre teixit productiu, i és importantíssim que tinga tot el suport institucional i també privat. Des de l'Institut Valencià de Competitivitat Empresarial, l'IBASE, la Conselleria d'Economia i amb tots els elements que estan implicats en el teixit productiu valencià, les indústries, les cambres de comerç, els instituts tecnològics, les associacions empresarials, tenim molt clar que hem de modificar aquest paradigma lineal, comencem a produir, al final tenim un producte i en el camí hem generat uns elements que són externalitats negatives per un paradigma circular, és a dir, que tot se reaprofita, que no n'hi ha un element que contamine, que no n'hi ha un element que sobre, sinó que tot això s'ha d'aprofitar en un cicle que se tanca en ell mateix i que és continu. No és una opció, és una necessitat. I per a treballar en això hem de posar en contacte a tot el teixit productiu. Per això nosaltres, des de l'IBASE i amb tots els agents productius, hem creat aquest observatori de simbiosi industrial. Al final, una simbiosi és senzillament que dos cossos entren en contacte i s'aprofiten mútuament. Aquesta és la idea que volem transmetre. I transmetre sobretot als emprenedors i als empresaris que l'economia circular és una oportunitat, és una gran oportunitat per a ser més competitiu, més eficaç i per a estalviar molt.